Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts, 14 de setembre, tertúlia segona de la temporada. La regidora d'Inclusió Social de l'Ajuntament de Manresa, Mariona Homs, va ser ahir a la tertúlia i va fer unes declaracions que han creat polèmica les darreres hores a Manresa. Homs va afirmar que aquest 2021 es deriva menys gent de serveis socials a la plataforma d'aliments que fa 2 anys. Homs va dir que volia una societat inclusiva i on tothom pugui treballar. Durant la pandèmia va canviar el model de distribució de la plataforma. Se'ls dona un primer lot i després, en algunes ocasions, se'ls deriva a serveis socials, com explica Mariona Homs. Nosaltres hem reduït la derivació plataforma d'aliments. Nosaltres estem a nivells del 2019 una mica per sota. És a dir, que de demandes a serveis socials de plataforma n'hi ha una mica menys que el 2019. Però hi ha més cues, doncs. Sí. No, el tema és com es gestiona la plataforma dels aliments, perquè abans era un supermercat que s'hi anava per hores, i ara el que fan és que fan uns lots i els lots els donen al carrer. Per tant, tot allò que passava dins ara passa fora. I per tant és més vistós, però realment no hi ha més persones. Una altra cosa és que la plataforma doni a persones que no venen derivades de serveis socials, que això li hauríeu de demanar a Sor Lucía. Ja vindrà, però, la tenim convocada. Però nosaltres, amb dades, nosaltres estem derivant una mica menys de persones, perquè ens està arribant una mica menys de gent. Nosaltres tenim la situació més o menys estabilitzada de serveis socials. Gram, capdavantera de la plataforma d'aliments, contestava així. La realitat és que nosaltres, a partir de la pandèmia, s'ha incrementat el número de persones que venen a la plataforma dels aliments. Abans de la pandèmia, nosaltres rebíem 1.600 famílies, de les quals un 95% eren derivades per serveis socials de l'Ajuntament, per Càritas o per Creu Roja o per alguna altra entitat. Des que va començar la pandèmia fins ara, hem arribat a atendre entre 2.100 i 2.300 famílies que han anat passant per la plataforma, unes de manera puntual i altres de manera sistemàtica. Ara el que tenim és el 65% de les famílies que venen són derivades per serveis socials, però el 35% de persones que venen són persones que cobren una mica més de 900 euros que Servei Social no les deriva i que estan en una situació en la que no poden mantenir els seus fills. Per exemple, una persona que té 2 fills que té de pagar un lloguer i que cobra 950 euros o 1.000 euros, si va a Servei Social no la deriva perquè teòricament està cobrant més del que necessita. El cert és que aquesta persona no pot viure amb això, nosaltres fem les constatacions i estem donant lots d'emergència. Que pot venir tothom aquí sense ser derivat per Servei Social? De cap de les maneres. Quan ve una persona en una situació d'emergència, nosaltres sempre tornem a derivar a Servei Social. Una altra cosa és que si cobra una mica més, ja Servei Social no fa la derivació a la plataforma de aliments, el nostre equip fa la valoració i donem lots d'emergència. Molt bé, doncs aquesta és la temàtica. Ahir en parlàvem i hem volgut donar-vos la resposta des de la plataforma d'aliments. I ara engeguem la segona tertúlia de la temporada. Avui volem parlar de teatre i ens acompanya Joan Torrents, benvingut. Ell és director teatral, s'ha estrenat una obra aquest setembre al Teatre dels Carlins i ens ve molt, molt, molt de gust, evidentment, parlar de teatre, de les obres que teniu en cartera, del que esteu fent, de com està el teatre amateur, les ajudes, com ho heu patit, etcètera, etcètera. Una miqueta de tot plegat. Gràcies per ser avui a la tertúlia. Gràcies a vosaltres. Saludem a l'Antoni Negro, benvingut, al Pep Sala, benvingut, a l'Àngels Fuster, benvinguda, que em deia que bé que parlarem de teatre. Sí. Molt bé, però abans d'engegar la xerrada amb en Joan Torrents, sí que m'agradaria que m'expliquéssiu, jo aquests dies ja ho vaig demanar als companys de tertúlia, quina és aquella notícia que heu dit, ostres, quina llàstima que no hi ha tertúlia, que avui haguéssim parlat d'això. No sé si el Toni hagués parlat del Barça, que avui se'n va veure la Champions amb tota la família a Can Barça, a veure si es guanya, tant de bo. Quant temps feia ara que no estaves a Can Barça? Mané? Quant temps fa que no estàs a Can Barça? Ui, molt de temps, tu. Jo diria ja te'n recordaràs del lloc? Des que van començar la pandèmia ja no he pogut anar. Clar. Avui vaig amb molta il·lusió, però no un mal record contra aquest equip, perquè, esclar, no es va zurrar de valent l'última vegada al Bayern, però tinc l'esperança de que avui puguem guanyar, eh? Espero que sí. No tenim el Messi, però bueno, de moment m'ha agradat com està jugant l'equip, encara que no tenim el Messi, pues
Mira. Pues bueno, tu, tranquil. Tots han baixat el sou, eh? Això no passa gaire sovint. Sí, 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 s'han tant... baixat el sou, tu. Encara se lo tendrían que baixar més. Los futboleros están cobrant massa, no pot ser. Mentre hi ha gent molt amateur, estan cobrant massa. Hem arribat a un moment, doncs no pot ser, tu. Jo em sembla que la pandèmia farà baixar una mica los ánimos a tots els clubs, perquè és horrorós lo que estan cobrant aquesta gent, eh? Sí. Però bueno, mira, és lo que hi ha. La televisió mana, tu. Exacte. Que són els que paguen. Quina notícia t'hagués agradat comentar aquí a la tertúlia i ha passat l'estiu i no has pogut? Sí, és un conjunt de notícies que sembla que no, però van lligar, que van lligades. És a dir, des del tema de l'aeroport del Prat, que tot lliga amb emergència climàtica, amb emergència climàtica i mediambiental. Aeroport del Prat, tema de les energies, amb tot el tema dels preus de l'energia, però també el per què, el com i tot això. Això que deies tu, que els futbolistes cobren massa, i els directius de les grans empreses. És a dir, aquestes grans empreses elèctriques, per no dir moltes d'altres, bancàries, cobren sous estratosfèrics també. Jo diria que proporcionalment més que els futbolistes, perquè si tu sumes el sou, veus els plans de pensions que els hi posen, etc etc. Doncs aquest conjunt de coses que tenen a veure doncs amb aquesta societat que no hi ha manera de que entengui que ha de canviar una mica el paradigma, doncs això és un dels temes que m'hagués agradat comentar. Ah, i la taula de diàleg la pots comentar avui, si vols, Bueno, aquest és un altre tema, però aquest és tan recent que... No, ho dic perquè ara la discussió d'avui és el tema de que Esquerra Republicana ha demanat a Junts que canviï les persones que aniran a la taula. Aquí hi ha una cosa, que faran, si em permets, només un apunt de 2 minuts, perquè si no, perquè això donaria per molta més estona. Després demanem al Joan si els polítics són bons teatreros o no, perquè això també seria un tema. Em sembla que diran que sí. Em sembla que diran que sí. Si en saben o no saben de fer teatre. A veure, en saben, però no hi van a veure'l, Ah, exacte. Ja no lliga massa. Sí, senyor. El deuen portar de naixement, perquè no n'aprenen. No haureu de fitxar algun, ni que sigui amateur. Digues. Un apunt només de 2 minuts. A mi, realment, aquest dematí, quan he llegit la notícia, m'ha sorprès molt. Per un error, perquè a mi em constava i sabia que hi havia un acord implícit de que, com que era una taula que començava, almenys, era la primera reunió, perquè aquella, la primera després de tant temps, gairebé és com si no hagués estat, entre govern d'Espanya i govern de Catalunya. Llavors hi havia com un compromís entre els socis de govern, que qui aniria serien persones que pertanguessin al govern, perquè estan parlant no partits polítics, sinó estan parlant governs. Esclar, jo aquest dematí, abans que sortissin les reaccions, quan ha sortit la notícia, com que em van entrar notícies d'aquestes online, dic, jo no entenc res, perquè jo sabia que hi havia aquest acord entre els dos partits. Per tant, doncs dius, a veure, al final, dius, és que la representa... I a més, una altra cosa molt important. Aquesta legislatura, una cosa que, i a mi això em consta molt, que des de la presidència de la Generalitat s'ha recalcat molt, que es volia que les decisions quedessin a dintre, és a dir, que allò que la roba rentés primer a casa i després ja sortiria. Llavors, esclar, el que és molt lleig és que això surti als mitjans abans de la reunió de l'executiva, que és on cada un dels dos partits havia de presentar els components. Llavors, senzillament, es podrien fer moltes valoracions, no? Però, a veure, sent una mica malparit, posareu l'expressió, Junts ha fet una composició a la mida del senyor Carles Puigdemont, amb tots els respectes. Amb tots els respectes. És a dir, ho ha triat el senyor Carles Puigdemont. Però és que això no és el que es havia pactat, perquè és una taula de negociació. Anirà més bé, anirà més malament. Si no s'intenta, no sabrem com anirà. Si va una mica bé, perfecte. Si va malament, ja farem altres coses. Però, a veure, jo penso que és estrany. Com a mínim és estrany. I més tenint en compte una cosa. A veure, jo ara no defensaré la part del govern espanyol, però entre cometes el govern espanyol, si us fixeu,
de les 7 persones que ha triat, 2 de Podem, 1 la Yolanda Díaz, que no és independentista, però que almenys és receptiva a les nostres demandes. El Manel Castells, el coneixem tots, és un bon sociòleg, és una persona amb capacitat de diàleg. I entre els dels socialistes hi ha Miquel Iceta i la nova ministra catalana, la Raquel Sánchez. Uh-huh. És a dir, que hi ha hagut... Han fet una composició que, per dir-ho d'alguna manera, hi hagués una representació, encara que no sigui independentista, però una representació catalana. I tots membres del govern espanyol. Per tant, una mica amb justa correspondència. Per... Veure, jo... Cap d'aquests. No. Em vol entendre les dues coses que es demanaran. No, claríssim. No. És a dir, això ja ho he dit al principi, Joan? Ja ho he dit al principi. Jo parlo de correspondència. Jo m'he passat la vida negociant per la feina i tot això. Llavors, esclar, quan comences negociacions, per les has de començar amb una mica de tacte, saps què vull dir? I a partir d'aquí ja ens... I ja en parlarem. Sí. Àngels, què t'ha impactat aquest estiu? Doncs mira, jo, si hagués de triar una notícia, triaria la de les vacunes que es van quedar als magatzems perquè la gent no anava a vacunar-se. Jo vaig trobar-ho al·lucinant, que la gent li faci mandra anar-se a vacunar quan és el mecanisme que tenim a l'abast per fer front a la pandèmia, i no és només una mesura d'autoprotecció, sinó també de responsabilitat cap als altres. Per tant, si hagués de triar alguna cosa, seria aquesta. És a dir, no puc entendre per què a l'agost la gent prefereix anar de vacances abans que anar-se a vacunar, mentre les vacunes es van acumulant en un magatzem. Ho vaig trobar una mica gros. Hi ha ideologies també, eh? Hi ha gent que no es vol vacunar. Hi ha gent que no es vol vacunar, sí. No és per mandra. Per mandra o perquè... No, sí. Hi ha gent negacionista, no? Sí. Tens raó. Sí. També. Sí, però, he discutit molt amb el meu fill, que és professor i programa. Hi ha gent que no se vol vacunar, però hi ha el dret de los que estan vacunats i estan a dintre d'una classe, el risc que tenen d'una persona que no se vol vacunar, perquè, escolta, que jo sepa, tota la vida ningú nano petit ha entrat a un col·legi públic si no ha anat con el carnet de vacunar. De lo contrari, no lo podien matricular. Que una persona, és veritat, té la libertat de vacunar-se o no vacunar-se, però al tant ho vigilem quan tu estàs en un grup, en una classe, i que per tant pots contaminar. Aquí, que la libertat d'uno pugui anar contra la libertat de tot el grup és bastant perillós. Sí. En aquest punt, jo estaria en compte. Vull dir, si el tio, jo no vull a classe, no vull a la universitat, no vull vacunar i no em barrejo, allà tu. Mm. Però si tu vas a la universitat, si tu estàs compartint una aula con un grup de gent, tu... Sí, viure en societat té drets i deures, i en un moment de pandèmia jo crec que vacunar-se és un deure, diguem-ne, de responsabilitat i de solidaritat cap a la resta. M'agrada veure sempre la part positiva de la cosa. És veritat, totalment d'acord, tant el que dius tu, Joan, com tu, Toni, que hi entren. Però la part positiva és que estem en els països i en els estats europeus on hi ha un tant per cent de vacunació més alt i un tant per cent de negacionisme a l'hora més baix. Un tant per cent de negacionisme l'hem de contemplar. A partir d'aquí, com actuar? He sentit moltes declaracions de bioètics, de podríem dir, professionals del dret, del dret i dels drets. Uh-huh. I llavors, esclar, també s'ha d'anar al tanto perquè... tot i que hi ha la llibertat col·lectiva, també hi ha la llibertat individual. Llavors és un tema complex. Per tant, jo m'agafo més la banda positiva de dir, hosti, si hem arribat pràcticament a un 80% de vacunació, entre un 70 i un 80%, 75, doncs no és l'òptima, no és l'òptima, hi poden haver problemes. I com molt bé deia el catedràtic Nieva, que surt... que és un catedràtic de dret penal, em sembla que és. A veure, hi ha aspectes en els quals sí que pots obligar. És a dir, té una lògica ètica i a la vegada de grup
que un professional que està en un lloc en contacte amb gent, digue-li professors, sector sanitari, els puguis obligar. Llavors aquí sí que pot haver una lògica ètica de societat. Potser altres sectors el tema està una miqueta més complex. Tornant a la notícia... I tornem ara cap al teatre, ja. Tenir vacunes en un magatzem quan, per exemple, amb una visió més global, hi ha països que estan amb un 5% de vacunació, això clama al cel. No, claríssim. Ja no només posar el focus en els d'aquí que no es volen vacunar, sinó tenir possibilitats d'una eina per aturar la pandèmia i la tens en un magatzem quan hi ha, per exemple, països que no es poden... No, això completament d'acord. Joan, quant temps fa que heu estat sense poder actuar? Tota la pandèmia, més d'un any, com ha anat això? Sense poder pujar a l'escenari? Un any, potser un any. Uh-huh. Es van fer uns pastorets lights, no? Van fer uns... A veure, jo no hi estic molt ficat en tot això, es van fer uns pastorets lights, sí. Uh-huh. Molt bé. Com, de quina manera, no ho sé massa, eh? Uh-huh. Però es van fer molt light, molt uh-huh. light. I vosaltres què fèieu? Seguíeu assajant? Ho veu deixar? O què es va fer? Bueno, arrel de... Com que portàvem, des d'un punt de vista teatral, portàvem una obra que es deia La caiguda dels déus, amb 17 o 18 personatges, eh? I aleshores aquesta obra la vam tingué de quasi bé de deixar a mig fer, no? Perquè tants personatges i això. I llavors vam portar en Play Strindberg, que és amb 3 personatges, i això ens va anar bé, perquè quasi bé vam començar a fer el treball a taula a casa d'un, no? Quasi bé. I llavors de mica en mica doncs vam anar desenvolupant l'escenari, la taula i l'escenari, això, no? Això va anar bé perquè durant la pandèmia doncs va anar bé fer aquesta obra de 3 personatges, no? Uh-huh. Perquè cada vegada el teatre amateur treballa amb menys gent? No. Oye, si jo vaig fer aquesta de La caiguda dels déus amb 17 o 18 personatges i ja tenia en cap un altre també aquí als Carlins, si no hagués hagut això de la pandèmia i tot plegat, pots treballar amb 17 o 18 personatges tranquil·lament, no? Uh-huh. Aquest és l'avantatge del teatre amateur sobre el teatre professional. Perquè les mesures del teatre professional, per exemple, obres que coneixem, com Truca un inspector, van haver de retallar el text, perquè, clar, els tramoistes a una hora havien de plegar, i per tant, si es quedaven, els havien de pagar hores extres. Hi han hagut obres que hi ha molts personatges que no les poden fer perquè s'ha de pagar massa gent. No, i això, clar, és la retallada de cultura. Sí, sí. Vosaltres també la patiu? No. Ah, com? No, la retallada de cultura, no. De les institucions. No, perquè no l'han tingut mai. Com que no l'han tingut mai, no han retallat res. No us afecta. No. No hi havia per on retallar. No, clar. De zero no pots retallar res. Sí. No, clar. Que negatiu no pot ser. Sí. Per què es tracta tan malament el teatre amateur? A veure, tot és on... Es tracta malament el teatre. Sí. El teatre és l'aparent pobre de tot. Però des de l'època dels grecs, això, eh? Exacte, no, no d'allò, eh? I la crisi del teatre i tal ve dels grecs, ja, també. Sí. Vull dir, jo diria el teatre i les arts escèniques en general, perquè el ballet o la dansa millor, eh? Sí, també. Aleshores, doncs, llavors, si anem baixant, doncs el teatre amateur, doncs ja... De cal si en queda, no? Bé, o per què? No ho sé. Saps què, Pilar? Podrem parlar tot el que vulguis i això, però fa molts anys que ja vaig fer un reset de política i teatre, no? Saps? Vull dir, com que pots parlar de subvencions i tal, no m'hi estic ficat de res, perquè els Carlins jo no sé si rep alguna cosa per pastorets o alguna cosa simbòlica, però alguna cosa rep i tal, no? Però jo no ho sé, ni m'interessa ni m'hi estic ficat, perquè m'hi vaig posar tan nerviós moltes vegades amb això, que no, ni, i amb l'assistència de l'Ajuntament al teatre i tot, que vinguin i tot això, m'hi vaig posar tan nerviós que vull dir, ja, ja, ja no, ja no,
que no em preocupa ni m'ocupa ni res d'això. Per tant, podríem dir que al Teatre Amateur hem tornat una miqueta al que havia estat a l'època dels nostres pares o dels nostres avis, que assajaven a un menjador de casa. Així ja s'havia fet a casa, de casa teva ja s'havia assajat teatre. A casa meva s'havia assajat teatre. O a casa del meu oncle. Veniu a casa i assajeu a casa. I com ho pagarem tot això? Ja ens espavilarem. Doncs mira, un que és fuster farà el decorat, un altre que és pintor ho pintarà, el que no sé què es cuidarà de la roba, o sigui que hem tornat a com estàvem. No ha evolucionat. Amb aquest aspecte el Teatre Amateur no ha evolucionat tampoc, vull dir, anem fent les coses d'aquesta manera. El que és fuster, doncs, fa els decorats, i el que és electricista porta la il·luminació, perquè no es pot pagar. Clar. No es pot pagar això. Per tant, sort de la passió que hi ha pel teatre. Sí, sí, clar. Si no, malament rei. Sí, clar. No? No sé si vosaltres sou molt... L'Àngel sí, que és molt amant del teatre. Tu sí, no? Sí, bueno, jo faig teatre i també vaig molt al teatre, jo sí que vaig al teatre. El teatre mateix té una sort, i és que el que lo fa de gust, i per tant no vigila ni les sorres de l'ensai ni el que està. Vull dir, quan tu fas una cosa perquè t'agrada, jo he quedat parat. El meu fill, que no havia fet mai teatre, al viure a Navarcles, tota la colla de Navarcles, que estan implicats i estan fent allà, no para de fer obres de teatre, i jo la vaig a veure, no? I vaig pensar, hosti, tu, no m'havia imaginat mai, Toni, que tu treballessis... Oh, però és que lo passem bé, i d'això. Vull dir, quan la fortuna que té el Teatre Amateur és que el que lo fa perquè se lo passa bé, va a passar-se-lo bé. I, per això, posar la gran dificultat de fer un muntatge i d'això, però bueno, això és importantíssim, fer les coses que t'agrada i lo fas con il·lusió, pues bueno, afortunadament és el que està aguantant tu, perquè si no... Home, de teatre professional també se'n fa i de gent que ho gaudeix i que ho fa molt bé, també vull dir que en aquest sentit hi ha teatre professional de qualitat i teatre amateur també de qualitat. Però Àngel, professional, si no lo fa, no viu. El que fa el teatre amateur viu d'una altra cosa, no s'ha de preocupar. Bueno, de hi ha molt professional que també fa... mal viu del teatre professional, també. Per això que ells ho necessiten, perquè si no mal viu. Però el que està en el teatre amateur, doncs suposo que ja té el seu treball en un altre cantó, la seva vida la té solucionada i llavors va destina unes hores d'oci a passar-se-lo bé en una cosa que l'agrada. Sí. No, jo el cas de Navarcles el conec. Bueno, la Febrada. Navarcles, tu, vull dir, tu. Pep, faltes tu a sortir a la Febrada. jo sóc un mal actor, jo. Vull dir, no m'he plantejat. Tot és posar-s'hi. No, a veure, amb el que deia el Toni, lliga amb el que em dius tu. Cadascú, i jo penso que això és molt maco, té les seves vies, jo en dic així, d'escapament de les tensions existencials i vitals, no? Per dir-ho d'una manera. Ha quedat profund això, Filosòfic, No m'ho havia plantejat mai, no? No, i el teatre, l'associacionisme en general, en què una cosa és el teatre, doncs és una d'elles, i cadascú té la seva. Jo en tinc d'altres. I totes són molt respectables. Però realment, el maco és això, és a dir, que tu hi hagi una cosa vocacional, el que deies tu, que és clar, que no et dona de menjar, i que realment tu hi ocupes moltes hores. I a sobre no és una cosa, és una cosa solidària, en certa manera, perquè el que fas tu, allò em fas gaudir. Tu passes bé tu, i s'ho passen bé els altres. Joan, això que deia ell de mal actor, tu que has dirigit tant i has fet teatre, allò de a paper el sabido no hay cómico malo, és veritat o no? I es posa en mans d'un director i... No, forçosament. El que passa que és una part fonamental per agafar confiança dalt l'escenari. El que has de tenir dalt l'escenari és confiança en tu mateix. I per tenir confiança en tu mateix, un dels arguments és els mecanismes i que és el paper i el bellugard, doncs tenir sabut, no? tenir après. No? Ara parlaré de fa molts anys, de quan el Teatre Amateur a Manresa doncs es feia com tota la vida, amb
la majoria d'actors i actrius pendents de la petxina de l'apuntador, que era qui dictava el paper, fins que un bon dia surt el col·lectiu d'actors manresans, del qual el Joan n'era un dels intèrprets, i resulta que fan una obra i la gent al·lucinava dient: és que se saben el paper! Ningú en tenia. Després de molts anys en què la gent se sabia el paper a tranques i a barranques, resulta que sortiu vosaltres i doneu una dimensió nova al teatre amateur. I ara avui en dia ningú es planteja això de, de que no se sàpiga un actor el paper, ja se suposa que se l'ha de saber, no? Dic jo. Home, i tant. I tant. Perquè, escolta, no hi ha res, no hi ha ni petxines ni gent als laterals que et diguin res, no? Quedes en blanc, quedes en blanc. Però tu recordes això, que la gent... Sí. Doncs... El que no sabia jo, que el col·lectiu haguéssim sigut precursors amb això, podria ser, no ho sé. Sí. Segur, eh? Perquè se us va veure actuar i, clar, ningú entenia, deien, però aquesta gent i l'apuntador, perquè no era només a Manresa, era tot arreu que s'anava a toc d'apuntador. Després ja van venir els concursos de teatre amateur, que allà és una cosa molt més disciplinada, que evidentment l'apuntador ni existeix ni és, però que sí que vosaltres veu ser pioners, i tant que sí. Estic parlant de fa 40 anys. No és el mateix com aleshores, que cada setmana hi havia una obra diferent. Amb el col·lectiu, tinc 70 i escaig. Imagina't. Sí, era així. Clar, també és passar d'això, no? De que cada setmana el mateix grup de la mateixa companyia estrenava o feia una obra... Els que li feien una obra cada setmana. Una obra cada setmana diferent, a treballar durant un temps... Forçosament hi havia d'haver... Per força... La petxina. També el procés de creació, jo penso que és molt més ric quan tu treballes durant molt temps el personatge, del pots fer teu, que pots treballar amb el director, que no pas allò, cada setmana estrenar una cosa diferent, i sí, això evidentment. És tot un altre... Ara hi havia una dinàmica, hi havia un sabor fer tu de poder seguir amb aquell home que estava, el Teòfil Martínez, no? que estava a baix seguint, llegint l'obra, perquè realment la llegia tota, no? Perquè era l'únic que se l'ha de llegir tot. Tenien una habilitat en poder seguir. A mi m'estorbaria ara un tio que em seguís, que em llegís l'obra i tal, i en canvi ells tenien una habilitat per poder seguir allò, el que estava dient aquell home. I escoltar-lo i sentir-lo. Escoltar-lo i seguir-lo, eh? Sí. I dir-ho i que sembli que és més espontani. Sí. O sigui, realment el protagonista era l'apuntador, en definitiva. Sí, de fet, n'hi havia, perquè allò que diuen, en aquesta hora mor fins a l'apuntador, evidentment és així. I una cosa que t'ensenyaven de petitet, dius, escolta, l'apuntador no es mira, eh? No miris l'apuntador, eh? Perquè, esclar, la tendència era estar allà a l'escenari i mirar-te'l, no? I no es mira l'apuntador. Però és que n'hi havia al Liceu, també, d'apuntador. Al Liceu hi havia apuntador per les òperes. I tenia un mirallet que veia el director d'orquestra. Ara no, ara estan a dintre amb unes... quan han de cantar sobretot des de dintre, o si no poden mirar el director, doncs tenen els laterals unes televisions que veuen el director, però en aquella època hi havia un mirallet, en el Liceu veies la petxina, que jo la primera vegada que hi vaig anar vaig al·lucinar. Dic, ai, aquí també tenen com nosaltres, tenen apuntador igual que nosaltres. O sigui, que era una cosa normal. Joan, parlem d'aquesta etapa vostra, vosaltres ara heu fet aquesta obra, que vau estrenar el 4 de setembre. Per què aquesta obra? Per què vas triar aquesta obra del Pla Steinbach? En primer lloc, el motiu era de tres personatges, perquè vaig dir això, escolta, passava de la caiguda dels déus en 17 o 18, i dir, bueno, ostres, ara hauria de fer una obra amb pocs personatges, tu. I llavors jo recordava que hi havia una obra que es deia Play Strindberg, que l'havien estrenat a Madrid el José Luis Gómez, la Núria Esper i el Lluís Omar, feia 10-12 anys al Teatre de l'Abadia, i dic, home, aquesta obra, tu, sí, aviam, llegeix-la, la tenia en castellà només, no? I la vaig llegir i dic, hòstia, això seria interessant, tu, del Frederic Durrenmat, no? Bueno, existeix en català? No existeix, tu, l'Esgai no la té, no, és que no s'ha dit tant, que no existeix i tal. Bueno, doncs aleshores jo la vaig llegir i dic, l'haig d'adaptar, l'haig de traduir, i vaig començar. En època de plena pandèmia, el gener del 2020, vaig començar a adaptar-la, no? I a partir d'aquí vaig estar 3 o 4 mesos adaptant-la i traduint-la i tot això, i a partir d'aquí doncs va començar
l'aventura. Un mateix pot traduir una obra, no hi ha cap impediment, i els drets d'autor, com funciona? Demanar permís als GAE, sí. Sí, sí. I llavors l'has portat a les GAE, l'obra, també hi ha perquè estigui en català o no? Bueno, jo vaig demanar permís. Allò d'apuntar-la a les GAE i tot plegat, no ho he fet. Jo vaig demanar permís allà i dic, escolta, les GAE, doncs, és endavant. Puc fer això? Hi ha algun impediment? Perquè no, doncs... Oita, tiraré endavant això, sí. No els hi has d'enviar per això. O sigui, aquest treball que tu has fet, teòricament, no tens l'obligació. Ells et donen el permís de treballar-la i a partir d'aquí. Sí, ja està. I deus haver de pagar alguna cosa. I el bestiar, a part dels personatges, per alguna temàtica que t'interessava o que és actual o... Bueno, esclar, a part d'això, vaig veure que la temàtica, que és una sàtira devastadora... el matrimoni, esclar, em va interessar, no? I a més, tres persones grans, tres persones, matrimoni, xixantón, un de 70 anys, amb l'altre, la noia, la senyora, doncs, de 60, vull dir, la meva germana, i hi ha un cosí, surt un cosí també d'uns 60 anys, i vaig pensar de seguida, doncs, amb el Pere Font, i el Pere Font, l'Àngels Torrents i un servidor, doncs que la tiraríem endavant. Que, bé, a més, doncs, per les edats, doncs, encaixava la cosa. S'ha parlat moltes vegades de que el que dirigeix no ha de sortir a fer l'obra. Què en penses d'això? Doncs penso que estaria molt bé. que és una gosadia tremenda, tu, però, mira... M'hi llenço, ho faig i tinc l'Àngels que m'ajuda també molt. M'ajuda, sobretot m'ha ajudat molt quan ella no hi surt, no? A vegades, per exemple, Amadeus, doncs ella no hi va sortir i em va ajudar molt, no? I amb algun altre, no? Però amb aquesta, doncs, esclar, bé, doncs ens ho hem anat fent com hem pogut, no? Vull dir, hi ha escenes que però esclar, aquí quasi bé, anava a dir escenes que no hi surt, però aquí estem tot quasi bé tota l'estona amb escena, tant ella com jo. Uau, t'adó, I aquí, doncs, mira, hem demanat ajuda també amb la Roser Roges, que ens ha ajudat com a regidora, i bueno, com ho veus, i això, des de baix, com ho veus, no? I, en fi, coses així, no? Però, en fi, és agosarat, però mira, tu... Ho fem. Què t'agrada més, dirigir o actuar? Actuar. Mira com ho ha dit ben ràpid. Actuar, i tant. Ho dic perquè em sento... A veure, jo tinc els ressorts, sóc jo, tinc els... I en canvi dirigir no em sento tan segur. Dirigir... Saps què passa? Que dirigeixo a vegades sota la perspectiva d'actor. D'actor, i això no hauria de fer mai. Tu has de dirigir extraient el talent dels altres. A partir del dia, hauries d'anar blanc a dirigir i anar extraient el que té l'altre, no? El talent que pugui tenir l'altre. Jo això no ho sé bé. Jo no vaig blanc a dirigir. Sempre dirigeixo sota la perspectiva d'actor, de com ho faria jo. El temps m'ha ensenyat que això no s'ha de fer, però em costa molt, no? Em costa molt fer això. Home, tant l'Esteve Polls, gran director de teatre, que va estar al Cursal, i el José Tamayo mai van actuar, sempre, ells només eren directors. Sí, sí. I segurament si els haguessin vist fent d'actor no en sabrien, que a vegades passa, Sí, sí, sí. Home, doncs... l'Adolfo Marsillac, jo per mi era molt millor director que actor, que ell també disfrutava fent d'actor, però hi ha gent que està molt millor dirigint que actuant. Sí, jo sé que no soc... bon director des d'aquest punt de vista, bon director de tots des d'aquest punt de vista. I per això a vegades m'enfado tant amb els actors. Per què? Perquè tinc preconcepcions de que i si no s'ajusten amb aquesta preconcepció, doncs llavors quan m'enfado, injustament, ho reconec. Clar, perquè moltes vegades el que és l'actor, clar, no pots oblidar la teva personalitat, per molt que intentis fer aquesta... diferència de ara sóc aquest, ara sóc l'altre, no, però ets tu, això no pots
treure-t'ho de sobre. Sí. Clar, això és la diferència. Bueno, i cadascú també fa la seva lectura del exacte, text. Tampoc exacte. No vol dir... Hi ha les mateixes paraules, però cadascú fa la seva interpretació també a partir del que porta dins, diguem-ne, no? I per tant... Sí, sí. Suposo que no és fàcil trobar gent que vulgui dirigir en teatre amateur, eh? Tothom prefereix fer d'actor, suposo. Sí. Sí, sí. I llavors, bueno, comences a dirigir, doncs, mira, per espontaneïtat natural. Perquè no queda més remei. Escolta, per què no dirigeixes, no? Perquè és el que tens més experiència o ets tal. Jo no vaig començar dirigint els Carlins, vaig començar dirigint allà a la feina vam fer una mica de grup de teatre també, i em van dir, Joan, per què no fem un grup de teatre i tal, i vam fer allà, a Fonollosa també, doncs, en una època també vaig dirigir allà, i vaig començar dirigint així, i després, doncs, una mica els... Ai, a més, en aquest cas, per exemple, eren tres papers en un, perquè a més havies fet l'adaptació del text, després dirigir-lo i després fer d'actor, això ja és fer el paquet, ja només feies, faltava fer els llums, el so i poder alguna cosa. Si fa falta també a vegades també es fa. I fer tramolla. Sí. Però bueno, aquests no eren l'hora, l'adaptació la vaig fer de manera tranquil·let, allò, tancadet a casa meva. Ja tens també una mirada cap a l'obra, per tant ja prèvia, és a dir, que vas acumulant mirades. I esclar, llavors no hagués pogut que l'hagués dirigit un altre. Yeah. Perquè quan vaig fer la traducció i adaptació, perquè és bastant diferent, una mica diferent de la del Durrematt, una mica diferent, perquè doncs si l'hagués agafat un altre director... Ets gelós del teu text. Segur que m'haguessin grinyolat coses, no? Vull dir, l'hagués agafat un altre director, jo hagués estat allà, no, jo no havia pensat així, això, saps? No, dic... Ara sóc una miqueta massa meu amb aquest aspecte i amb les coses, no? I per això dic, no, jo me l'aguisso, jo me la como i ja està, tu. Amb aquest aspecte, amb les Innocentades, que tu també n'has dirigit, l'estimat Agustí Soler i Mas, ell sí, ell agafava una obra quan l'havia escrit i la deixava en mans d'un director. Sí, ho preferia. I deia, ai, mira, ja he trobat una interpretació que jo, que l'he escrit, no l'havia vista. Sí, a vegades... I ell ho preferia. Sí, que és curiós, quan l'havia de dirigir ell... Ho feia perquè no trobava ningú més i tot plegat. Ell ho preparia que un altre la dirigís i ho fes. I no tenia cap perjudici de que trobés coses noves i la trobés al seu aire. Sí, ho preferia. Per exemple, vull demanar-te això de la Innocentada, perquè sembla que no n'havíem parlat, perquè tu vas fer una Innocentada al Barrashop, la vas interpretar, i després, quan es va fer la gran festa, ara fa pocs anys, als 60 anys, la vas dirigir. Sí. I veies coses diferents de quan tu l'havies fet ara, i vas veure coses diferents? Home, sí. Sí, perquè, mira, quan la vaig fer només la vaig interpretar, vaig interpretar un personatge, i potser em vaig poder despreocupar una miqueta del tot l'altre, vaig agafar el meu personatge i ho vaig anar fent, no? I ara vaig entrar amb l'obra i amb el context històric de l'obra, i que em va interessar, a més, i bé, vaig veure moltes coses que quan la vaig interpretar no hi vaig veure, no? El teatre amateur, com bé sabeu, durant l'època franquista es va interpretar moltes obres de teatre català. De fet, gràcies al teatre amateur, aquest teatre català no es va perdre, perquè a Barcelona feien molt teatre en castellà i molt poc en català, per no dir pràcticament gens. Per tant, els grups de teatre amateur van donar el reforç d'aquest teatre català que potser si no s'hagués perdut. Ara se'n fa poc de teatre d'autors catalans? Amb el teatre amateur? Home, s'hauria de fer més. A vegades és relatiu, això, si se'n fa poc o tal. S'hauria de fer més. S'hauria de fer més, sí, segur. Perquè jo aquí a Manresa, per exemple, el grup del Poble Nou ha fet l'Hostal de la Glòria. Jo parlo d'obres d'aquestes tan clàssiques, de Sagarres, de Guimaràs, de Pitarres... Els grups que sou una mica reacis a fer-ne aquestes obres, les trobeu ja que s'han fet massa o que estan passades de moda o que ja s'ha de deixar per... No sé, que no s'han de fer tant. No, perquè, bueno, passades de moda, sempre es poden fer revisions. Nosaltres vam fer el Cafè de la Marina, els Carlins, fa uns quants anys,
I sóc partidari d'anar fent revisions d'això. I ara el grup del Poble Nou va fer l'Hostal de la Glòria, sí, sí, sí. I crec que s'ha de fer, i no descarto fer-ne algun altre, no? Però també haurien de fer alguns d'aquests joves que van sortint, de la Clemente i de Galceran, i de, bueno, Galceran ja no és tan jove, no? D'alguns d'aquests, d'això també se n'haurien de fer, i més, i més. Vosaltres ara aquesta obra del Pla Steinberg la fareu a d'altres llocs? Sí, farem bolos. Sí. En trobeu de bolos? Ara d'això, anem fent bolos, sí. Potser menys del que voldríem i menys del que fèiem abans. Abans en fèiem més. Ara potser també amb l'assumpte pandèmic, el assumpte diners i també potser se'n fan menys, no? Se'n fan bolos gràcies potser a concursos, que no m'agraden gens els concursos, però, no. Però a mi no. Però... Per què? Perquè hi ha tota una cacarel allà a l'entorn de tot plegat que no m'agrada gens, no m'agrada. Bé, clar, és que tot és basat en els ulls d'un jurat, sí. que a vegades aquell jurat, jo he estat jurat de concursos, sí. de teatre, i el que he flipat més és la primera vegada que em vaig trobar amb un jurat d'un concurs de teatre i em diuen, abans de començar el segon acte, diuen, bueno, a veure què ens trobarem. Dic, perdona, que no has llegit l'obra. Diu, no, que l'has llegit tu. Dic, home, és que si no et deixes portar per l'argument. Sí. Dic, un concurs de teatre depèn molt d'un jurat que a vegades... Em sap greu dir-ho així, però no està preparat per jutjar aquella interpretació, perquè el poden portar, bueno, igual que els Oscars i tot, aquesta parafernàlia, perquè els porta el cor, perquè no coneixien l'argument, s'han deixat portar pel personatge, i clar, llavors estàs en mans d'una gent que jutja el que a vegades no saben el que estan jutjant. La majoria de vegades, Sí. I ara ningú llegeix, El que volen és un vídeo. El que volen és un vídeo. Per seleccionar les obres, volen un vídeo, i alguns dels jurats es miren el vídeo. Alguns dels jurats es miren el vídeo prèviament, no? Però mirar-se el vídeo és veure una prèvia de l'obra. Vull dir, en fi. Això és una cosa, ja està bé, no? I després hi ha tot el revestiment i tot això. A veure, és una manera de fer teatre, és una manera d'anar de fer bolos, i jo m'hi apunto i accepto totes les... el que hi ha, no? Però... En el fons no m'agrada competir en teatre. Competir amb l'esport, sí. I guanya, amb l'esport, guanya aquell que trenca la cinta a l'arribar. Guanya aquell que salta més, guanya aquell que fa més tantos. Però en teatre, tu, això de guanyar en teatre i del millor actor, el millor director, el millor què, tu, en teatre? No es competeix en teatre. A mi, si els premis diguessin el que ens ha agradat més, l'actor que ens ha agradat més, ha sigut aquest. L'obra que ens ha agradat més ha sigut aquest. El director que ens ha agradat més ha sigut aquest. Però això que et donin una copa amb el millor... El millor, qui ho diu? Que és el millor, un jurat, un millor, no, home. No se'n fan ara de concursos de teatre? Sí. Se'n fan ara? Sí, molts. Després de la pandèmia s'han tornat, sí, a arrencar. Sí, s'han tornat a fer, sí. I ara, vull dir, sort n'hi ha dels concursos, que és una manera de fer bolos. Sort n'hi ha. A mi m'agrada molt el que ha dit d'això, m'agrada. El que m'ha agradat més. El que m'ha agradat més, sí. Perquè jo penso que això val per totes les arts. Sí. Val per totes les arts, perquè... Bueno, i amb esport també per la gimnàstica rítmica i la sincronitzada, sí, per exemple. Sí, l'esport que no és objectiu. Objectiu. Per què? Perquè la visió de les arts, sí. i d'aquest esport és una visió molt subjectiva. És a dir, la visió que... És a dir, ara nosaltres quatre anem a veure aquesta obra que feu i cadascun de nosaltres quatre en tindrà una visió subjectiva. Ho entenc, sí. així, potser vaig errat. Llavors, esclar... dir el millor per nosaltres, segurament ja haurem vist coses diferents. Per tant, l'apreciació de dir davant d'una cosa una obra d'art, del tipus que sigui, coita, a mi la que m'agrada més és aquesta. Doncs jo penso, veus, és una idea molt bona. No, jo diria que el millor és a posteriori. Sí. Quan la majoria de la gent accepta una obra,
i la va alabant. Jo diria que el que dona el mèrit és a posteriori, després del jurat. Moltes vegades, inclús fins que els llibres de literatura que han guanyat o un premi, te guanya un premi Planeta i el que ven el llibre és el segon, perquè a la gent l'ha agradat més. Al jurat l'ha agradat més el primer, però el que ha venut més millor és el segon. Entonces, jo crec que el jurat aquí és el públic. I en una obra, quanta més gent la veu, i d'això jo diria que per primera vegada, quan una obra té èxit, llavors sí que és la millor. Jo crec que en el cas del teatre amateur, i també del professional, és oferir-li la possibilitat de tenir una xarxa d'espais on poder-se mostrar, que és el que falta, en el fons, no? I potser, no sé, no es troben altres maneres si no és per la via del concurs de poder fer que una obra que ja s'hi ha treballat durant un any o durant uns mesos es pugui veure en més d'un lloc, no? I l'única manera que sembla que hi hagi sigui competint i fent un concurs i quan segurament pensant-hi... No, i això agrada, perquè s'ha intentat, per exemple, fer mostres. Perquè en lloc d'un concurs no fem mostra. No té l'atractiu, tu? Sembla, la copa final. Sembla que no té l'atractiu, tu? El concurs, no? Concurs i competir, això. I que sembla que té més atractiu i canvi, a mi és el que no m'agrada. Però bé, és així. Però llavors veus en la rebotiga, a vegades veus gent que plora perquè no s'esperava per una cosa i no ha guanyat i tot plegat. Jo he vist plorar. Clar, i dius, hòstia, tu, però plorar perquè no has guanyat, fent... Home, tu, no. Però això també potser és una cosa a treballar, diguem-ne, a dins del grup, i segurament els directors hi tenen molta feina a fer, que els actors puguin gaudir del fet de pujar a l'escenari i no cal... No aneu a esperar, no aneu a esperar res, tu. Clar. Però, per exemple, sí, el que passa també amb el problema de les obres... com es feien abans, és que, clar, una setmana, cada setmana, un personatge no les gaudien com les gaudiu vosaltres, perquè suposo que l'obra, a mesura que la vas fent, li vas veient cada vegada més coses, més matisos, i per tant gaudir-la durant tant temps val la pena, m'imagino. I com més bolos fats, com deies tu, Àngels, millor. I després d'aquesta obra, quina teniu prevista? No. Ah, no? No en tinc, no. Vull dir, ara disfrutar dels bolos... I ja vindrà, no sé quina, no en tinc cap de prevista per després, no? Les obres de petit format com aquesta, de tres personatges, és d'aquelles obres que pots portar a qualsevol teatre, a més. Això m'imagino que hi va jugar també amb allò que ens explicaves de tots els factors, de dir, bueno, que tingui això, que tingui allò, que tingui allò altre, aquest és un condicionant aquest també. Aquest és és l'escenografia pot anar a qualsevol lloc, perquè és un sofà, un piano i una taula i quatre cadires, vull dir, pot anar a qualsevol lloc, inclús amb una sala diàfana, pot anar a qualsevol lloc. Com va anar l'estrena? Doncs més bé del que potser s'esperaven i menys bé del que jo voldria. Per què? Home, jo voldria cues a tot Sant Miquel fins a baix a la farmàcia, per exemple, clar... Però això és impossible. Perquè hi ha un aforament. No, i a part que es marca un aforament, clar. Sí, però per exemple, vam fer tres actuacions de 80 persones, doncs, home, clar, hi ha un aforament que dius el 70%, doncs, potser eren 150, el 70% del que cap allà, potser que són 150. Doncs, clar, jo 150, 150, 150, i en canvi tenen 70, 80, 70, 80, 70, 80. I diu, hòstia, però sí, amb el teatre només hi ha 40 o 50 una vegada. I tu has omplert 70, 83, doncs ja està bé, no? El que passa que encara estem socialment en una etapa que encara hi ha certes pors per la pandèmia, no? I llavors jo penso que això també s'ha de tenir present. Els carlins no té tirada, tu. No té encara tirada, tu. No sé què és, però no té... Els carlins és pastorets, Els carlins és pastorets
I allò, teatre, doncs la gent va, encara no... No hi està, no, tan avesat. No. Potser el tenir un teatre tan gran com el Cursal, sí, bueno, sí, fa aquesta situació, sí, que expliques una miqueta tu, Joan. La idea de tenir, doncs, bueno, de saber, de vendre a la gent que hi ha tres espais escènics a Manresa, que és Cursal, petita i gran, Conservatori i Carlins, sí, cadascú amb el seu àmbit, doncs de moment encara no s'ha acabat de vendre bé, no? Costa una miqueta, sí, certament. Escolta'm, doncs, que vagi molt bé l'obra, però si guanyeu premis ens ho direu, no? Bueno, doncs ja... Home, a mi em fa gràcia. Ja t'ho diré. Perquè, clar, a tu no t'agraden els concursos, però jo crec que és una manera també de portar el nom de Manresa, sí, a tot arreu. Això també val la pena, i cal tenir-ho en compte. Ja, Joan, tota una vida fent teatre, déu-n'hi-do, eh? Sí, home. I a seguir. 70, i a seguir. Tinc 72 anys, doncs 72 anys involucrat, vulguis o no, amb el teatre, des del Nen Jesús... Sí. Em vaig fer de Nen Jesús? Jo també. Tu també? Sí, jo també. De nadó. Sí, sí. Té un problema. De nadó. Té un problema, Joan, i és que és un madridista, però 100%. I aquest home també sap fer teatre, eh? Perquè el teatre és mentir, no? Eh? Sí? Sí? I tu menteixes la mà bé, tu. No falla a la penya, a veure el Barça, tu. Clar, home. Em coneix de la penya del Barça. I tant que sí. Perquè sóc teatrero i sóc barcelonista. Barcelonista. No? Joan, moltes gràcies. Gràcies. I a tots vosaltres també en aquesta 22a temporada que hem engegat. Tornem demà. Us esperem. Adéu-siau.